La falta de disponibilitat de recursos. Tu has de dedicar moltíssimes hores, són hores que no estan retribuïdes, ningú et paga aquelles hores. L'obtenció de finançament estable. Per assolir tots els objectius que ens agradaria assolir, doncs sempre ens veiem limitats una mica per la quantitat de diners que tenim. Una dificultat de conciliació laboral, de conciliació familiar i de finançament. Contra més tasques familiars tens, pues es una dificultad més. Ha sido el poder compaginar la vida en el laboratorio y la maternidad. Creo que esto es un momento muy complicado en la vida de una mujer. Intentar portar a terme tant les tasques de recerca com les assistencials com la maternitat amb èxit. Que siguin persistents i molt resilients. No acaba triomfant, jo crec, el més intel·ligent, sinó segur el més pertinaç. Que la carrera investigadora és una carrera llarga, que és dura, però també és molt bonica i molt emocionant. Que busquin un bon equip en qui treballar, companys de viatge, perquè sol la recerca no la pots fer i amb un bon equip és quan tens èxit i després se celebra millor i és més divertit. Crec que és molt important no abandonar. Hi ha un període en què pot ser una mica més difícil combinar el temps, però si abandones, després costa tornar al mateix nivell científic o al mateix nivell de dedicació. Se necesita mucha constancia, mucha tenacidad, dedicación, pero creo que es la manera para poder conseguir los logros. Que ho visquin tot molt positivament i sense cap sentiment de culpa, perquè els nens estan supercontents de tenir mames investigadores que fan coses superinteressants. Que si la ciència és el seu camí, que el segueixin, que no renunciïn a res. Que aquest és un camí que hi ha molts revolts, però que de tant en tant arribes a llocs en què pots contemplar paisatges que realment valen la pena.